Hola, molt bona vesprada. Avui tornem a parlar de Fitur, la Fira Internacional de Turisme de Madrid. Nosaltres, en acabar este programa, ens anem ràpidament fins a la capital de l'estat espanyol, fins a IFEMA, ja saben, per a preparar aquests dos programes especials dedicats a Fitur. Eh, demà dimecres i després demà dijous a les 8 i mitja de la vesprada, així, en Telesafor i per streaming en la web telesafor.com, els oferirem entrevistes, reportatges, imatges de tot el que ocorrega en l'interior d'IFEMA a motiu de la Fira Internacional de Turisme. I avui ens centrem en dues localitats de la nostra comarca, en Oliva i en Xeraco, en ese ordre. Si és que arrenquem amb Oliva. Eh, una proposta, el millor plan del verano. On està? en un dels espais que presentarà Oliva en la Fira Internacional de Turisme de Madrid. Això i molt més. Anem a conèixer el detall de tot el que presentarà Oliva, del que va exposar Oliva en Fitur, en la Fira Internacional de Turisme. I ho fem, com no, amb el regidor de Turisme d'Oliva, qui no calafà, qui no molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, deia jo allò del millor plan del verano que el podem trobar en Oliva, però abans, per anar a motors, Eh, una primera pregunta, com a regidor de turisme, vostè serà plenament conscient de la importància eh, que té eh, Fitur i la resta de fires turístiques, per això Oliva eh, va seguint un calendari per estar present en les fires eh, internacionals i nacionals també, eh, també és fonamental, no? Sí, eh, evidentment començament Fitur, ja com abans havíem parlat, eh, ja la Fira du que, que va abans no hem pogut anar perquè es va anul·lar eh, fa poquet, sí. Aleshores, continuem en Fitur i esperem que tot el calendari que té eh, València Turisme, des de totes les fires que tenim a tenir en la nostra capital com a, les estrangeres, puguem anar per a promocionar la nostra ciutat i la, la cultura mediterrània nostra. Mm. Eh, perquè Oliva té molt eh, per a, per a vendre, entre cometes, té, eh, té platja, té costa, eh, té espais naturals, eh, té patrimoni, té història, té eh, el que ha deixat no? Francisco Brines també per a, per a vendre i molta activitat esportiva. Si li sembla, comencem per, per aquest atractiu esportiu de la localitat d'Oliva. Eh, clar, ja podríem dir que la, el nom d'Oliva està lligat al nom d'Alberto Contador. Ahí parlem de 24.000 corredors. que ens pot contar al respecte? 4.000, 4.000, Daniel, 4.000, 4.000 corredors. Sí, eh, continuem amb una de les activitats ja eh, típiques en, en Fitur, és la presentació d'Alberto Contador. Enguany esperen 4.000 corredors, l'any passat van ser 3.000, van començar en 2.000, 3.000, 4.000. Volem arribar a un nivell molt alt d'uns 9.000, 10.000 corredors, però això en el temps anirem incrementant. Sí. Ja és eh, famós, inclús ara quan hem entrat a l'hotel, d'on eres d'Oliva? Diu, ai, Alberto Contador. Vull dir que ja sona, esa, giga. es lliga el i, la Triusme i el seu gran fons a, a Oliva. Eh, nosaltres el que volem seguir és la, el, la idea de, de la conselleria de Turisme, que vol promocionar moltíssim en guany el cicloturisme. I per tant, Alberto Contador és, un, és una cosa potent en la nostra ciutat i a banda d'això, eh, fa dos dies aproximadament, eh, IMBA, que és el que, el que certifica totes les rutes de, de bicicleta, eh, ens comunica que anem a certificar la ruta d'Alberto Contador eh, en els 140 i escaig quilòmetres que té i serem la primera ciutat d'Espanya que té una, eh, un circuit de carretera de bicicleta per carretera certificat en, en, Espanya. Uh -huh. Aleshores, vull, volem potenciar, i el dic, seguint Conselleria i seguint eh, València Turisme, potenciar el, el cicloturisme. Mm. Eh, jo no sé això, en el calendari te, te està ja fixat aquest eh, esdeveniment? Eh, no recorde ara, però és el 25 o 26 de, de setembre, sempre cau sí. més, o, més o menys en aquesta època, sempre cau en el paella d'ahir famós que tenim no? sí. últimament en la comunitat. Està per ahir, 24, 25, 26, no sé exactament el dia encara, però és el fin de setmana del, del 20. Mm. Eh, tot un atractiu eh, que aturarà les mirades d'arreu de, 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 del món, perquè Alberto Contador són paraules majúscules del món del, del ciclisme, i continuant en l'àmbit esportiu, eh, qui no, Eh, clar, jo crec que ja parlar d'Oliva, tot el món vindrà al cap, el primer que ve al cap també és el campionat de kite, però en guany, en el 2022, hi ha una novetat al respecte? Sí, en guany, eh, Juan Antonio, que és el, el director o el president de les, de les penes que hi vam estar treballant per a intentar aconseguir el campionat del món de, de Winfoil Junior en dos modalitats, i el dia de Reis ens van enviar la certificació de, eh, de que podíem complir i la, GV, la GWA, ens va donar el certificat per a, per a fer el campionat del món. I dins d'aquest campionat del món estem lluitant també per una Copa d'Espanya de, de windfoil però per adults, i estem a l'espera a veure si encara cau eh, un poc més això. Mm -hmm. Bueno, eh, fantàstic, eh, moltes novetats. Ganes, no?, de que arribi... Eh, quan acabem aquesta entrevista, pràcticament, vostè agafa eh, el cotxe, se'n va a Fitur i és, és, fonamental no estar presents en, i, i, Fitur, parem que, eh, si no la més, és una de les, eh, de les fires internacionals Eh, més importants per l'aparador que, que suposa. En guany un poc més les portes eh, per allò de les restriccions sanitàries a motiu de la, de la Covid, però hi ha gana, no? perquè allí parlem de, de públic en general, però també d'un espai per a fer negoci, que és important. Correcte. Norm jo tinc per norma anar-me allí a treballar Clar. i haver fet el contacte abans per a poder xerrar allí un poquet. Saps massa bé que el primer dia, en la presentació de la teva localitat i tot això, vas un poc liat. El segon dia ja ve Diputació, Conselleria, Generalitat Valenciana, al millor del rei, el president... Vull dir, sí. Que són dos dies un poquet complicats, però el tercer i quart dia sí que m'agrada treballar, però ja el dic, sempre havent anat eh, preparat, eh, eh, sabent el que vull buscar. I em guanyen a buscar activitats en altres països, que ja han fet contactes, intentarà atraure-los a la ciutat d'Oliva per a fer concursos gastronòmics, activitats culturals, eh, activitats eh, d'oci eh, marí, vull dir, en definitiva, sí. buscar tot això. Un ampli ventall. Activitats culturals, eh, evidentment, Oliva. Francisco Brines, Premi Cervantes, Últim Premi Cervantes, havia d'estar present i més que present en, en Fitur. Viu Brines, comenta'ns, eh, què és el que van a, a presentar allí, a, presentar, a exposar en, en Fitur relacionat amb Brines? Doncs mira, Oliva té una ruta turística pel casc antic, que la fa un company nostre, actor, Santiago, i eh, ell fa de, de, de l'alcalde d'Oliva d'una època concreta. La veritat és que és una, una ruta molt divertida, t'ensenya en moltíssim, perquè ho fa molt, molt, molt divertit. I havíem pensat que ja era hora de desenvolupar o desenvolupar l'activitat de Brines. La, la cultura ja, ja portava endavant aquest tema, però el turisme ja era hora que pogués agafar per davant. I anem a fer una ruta per sa casa. Hem, hem, hem creat un personatge fictici, bueno, fictici no, és un personatge d'Antonio Machado, una, un escritor que li agradava molt a Brines, quan de Mairena, en el qual eh, serà el, el, el logotipo, l'arquetipo de, de personatge que anirà a fer la ruta turística per sa casa i explicar la vida de Brines, inclús farà poesia, a millor canta i tot. Uh -huh. I el que farem és portar a la gent en un minibús una vegada al mes, dos vegades al mes, encara vostè, ho estem mirant a veure com ho fem, portar-los a la casa de Brines, ensenyar-los la casa, que per cert, a partir d'abril suposem que ja es podrà obrir l'interior de sa casa, però de moment va fer-se per l'exterior, per els jardins, però sí. més que res contar la vida de Brines i perquè Brines escrivia el que escrivia des de, de l'Alca. Eh, L'ELCA, que és la, a més és la seu de la Fundació Francisco Brines, eh, que està gestionant eh, Àngels Gregori eh, de forma tan fantàstica, amb tot un equip, aquests premis internacionals de poesia que s'ha obert la convocatòria, la segona edició de la convocatòria d'aquests premis, ja havia d'estar de Francisco Brines. Quan arrencava el programa parava de el millor plan del verano. Tota una aposta ben forta, ambiciosa, per part de l'Ajuntament d'Oliva, a través de la regidoria de, de Turisme, d'una market durant 28 dies, des de l'última setmana de juliol i, i durant les tres primers d'agost, es preveu l'assistència, la participació de més de 60.000 persones. De què estem parlant? D'una market és una experiència, una experiència cultural, gastronòmica, mediambiental, al costat de, de, del, del nostre mar Mediterrani, la zona Terranova, una zona verge completament, per les dunes que tenim, millenàries. no? Sí. I és un event de uns 6.000-7.000 metres quadrats, que encara estem detallant en un plànol, en el que hi haurà des de food trucks, activitats per a menuts, eh, comerç local, eh, comerç artesà, eh, gastronomia eh, variada de totes les parts del món, inclús veg vegana, vegetariana, i eh, durant els 28 dies hi haurà cada dia un concert. Un concert, però no és un concert d'una orquestra gran, sinó de gent que toca la trompeta, oh, canta, els sí. novel·ls, eh, saxofonistes, vull dir, un ambient eh, divertit, relaxat, en què eh, el que busquem és un oci, un oci familiar de gent que vagi en els fills, perquè tots seran taules, eh, taules per a poder menjar allí, poder disfrutar de tot l'ambient, però sobretot buscar la, la, la consciència mediambiental, perquè tot, el, tot el que va fer-se allí està en material, fet en materials reciclats, des de la decoració, els food trucks són vehicles antics, renovats, per a que puguen funcionar i no fer-los d'una altra manera, eh, tirar-los a la basura per dir-ho d'alguna manera, sí. vull dir, està tot basat en el medi ambient i va ser un, un event, i ja el dic, aproximadament 28 dies, només serà per la vesprada nit, és a dir, des de la, de la vesprada fins a les 12 de la nit, i esperem entre 60.000 i inclús podem arribar a 100.000 100, a 100 visitants, no turistes fixes, sinó visitants. I el que volem ara és que el sector gastronòmic, el sector hoteler, els canvis d'oliva, pues, es facin eco d'això, intentem participar de, de, de la idea del projecte, i que quan vaig anar a fer les reserves puguem publicitar això perquè la gent acudisca a la nostra ciutat. E -e estem parlant, sobretot, en tractar-se d'un espai en la zona de Terranova, hem de dir eh, que és la, la, el tram de la platja de la Costa d'Oliva més al nord de, de tota la Costa d'Oliva, eh, en tractar-se d'un espai que estarà darrere de, del cordó d'unar, de les dunes, que es tracta eh, que és un espai familiar important destacar en el que predomina la sostenibilitat i l'ecologia, per a ningú es posi les mans al cap. Eh, continua seguint la línia de conselleria, <laughs> conselleria és mediterrani, sostenibilitat i accessibilitat. Vull dir, eh, Oliva vol seguir aquesta línia turística que ha creat la conselleria de turisme i per supost no podia faltar la sostenibilitat perquè Oliva considera que va dirigir-se a una ciutat sostenible completament i així n'estem demostrant en les platges contínuament en quant a la posidònia, la reparació d'un art, vull dir, el xorlitejo, la protecció de, de, de pescadora, vull dir, la marjal, vull dir, crec que aquest conglomerat no, d'accions és el que Oliva deu buscar i està buscant. Va ser el nom de Duna Market, el millor pla d'estiu que el trobem en Oliva, parlem d'oci, comerç, gastronomia, art i música anirem parlant conforme vaig acostant-se perquè hem dit que això es desenvoluparà l'última setmana de juliol i les tres primeres setmanes d'agost, temps per anar perfilant Exacte. i detallant i convidat a la gent que ho anote en la seva agenda. Doncs bé, Quino Calafat, bon viatge a Fitur, que comença ara mateix, només ens acomiadem. D'ací al tren. D'ací al tren, ens vegem allí. És. Esperem disfrutar, eh, fer bons eh, pactes, contractes, Així bones idees que puguin eixir també d'allí i, i, i veure què passa, a veure que, si aportem alguna cosa més a la nostra ciutat. Fantàstic. bueno, com estem, aprofitaré que demà ja estem en... bueno, eh, ens anem ara esta vesprada, eh, demà ja a partir d'ahir parlarem amb responsables polítics, eh, es veurem allí sí, sí. per a parlar, tornar a parlar d'Oliva per a aquest programa especial que anem a fer per a demà dimecres i dijous a partir de les 8 i mitja, sí, en Telesafor i per a la web telesafor.com, així és que es veiem en futur a treballar i a disfrutar-ho també la mesura del possible. Sí, gràcies. No ho crec. Acabarem cansats, segur. Moltíssimes sí, no sí, gràcies a sí. tu, Daniel. Gràcies. Acabarem cansats de treballar perquè el que ja comentàvem ahir amb el regidor de turisme de Gandia, a Fitur es va a treballar i a treballar de valent. I nosaltres anirem a treballar per oferir tota l'actualitat que dones de si eh, Fitur en aquesta edició del 2022. Aquesta és la proposta des d'Oliva. I què presentarà a partir de demà la localitat de Seraco. Anem a conèixer-ho. Així és, anem ja a abordar el que és la proposta de la localitat de Xeraco en la Fira Internacional de Turisme. Allí estarà la localitat molt ben representada i què és el que va exposar en un dels principals aparadors turístics d'àmbit internacional, la localitat de Xeraco. Doncs bé, ho sabem de primera mà, perquè parlem, està amb nosaltres l'alcalde de la localitat, Abrino Mascari, bona vesprada. Què tal? Molt bona bueno vesprada. Bé, bueno, només acabem aquesta entrevista. Vostè agafa l'AVE, és a la capital de l'estat, a Madrid, per anar a IFEMA, per a parlar de, de Xeraco i que la gent conega les moltes ofertes, eh, el per què anar a Xeraco eh, com a visitant, com a turista, perquè, que té moltes ofertes en general. Ara anirem concretant-les, però eh, és una bona destinació turística, no? La veritat que sí. Jo tinc un xicotiu problema en el alguns veïns de la platja, que diuen que no volen que faci publicitat perquè no volen que ningú vagi, perquè està molt bé, està molt a gust. La veritat és que a Xeracó tenim una platja encantadora, tenim una platja amb molta extensió d'arena, tenim un cordó donar en fauna pròpia, autòctona, mm. que és un, un encant, i, i tenim uns servicis que són molt bons. A part, tenim moltíssima restauració tenim moltíssim alquiler, però la veritat és que volem donar-li una maqueta més i quan anem a Fitur, que ara de si no res més corregent a, a per la B, quan anem a Fitur volem que la gent conega eh, que tenim a Xeraco i per això estem en aquest escaparate perquè volem que la platja no siga només uh -huh. en, eh, en juliol i agost, sinó que volem que la temporada s'allargui, no? volem sí. que la platja estigui viva durant moltíssim temps. Mm, clar, desestacionalitzar no? Uh. eh, i aprofitar els 365 dies de l'any. Eh, primer, abans de concretar, eh, també les noves tecnologies, les aprofiten vostès ben aprofitades en Xeraco, eh, amb una app eh, en codi QR per a poder eh, fer els diferents recorreguts no? de la, del la idea, terme municipal. Sí, perquè el Xeraco tampoc tenim, no som un gran municipi, no tenim la capacitat de tindre un guia 24 hores que puga portar-ho, però sí que les noves tecnologies hem pogut aconseguir mm. que tot el món, que qualsevol, el dia que vulgui i a l'hora que vulgui, en tot això de la Smart City, pues, puga eh, visitar Xeraco i si arribes als edificis i no estan oberts, com puga ser l'església o el casal jove, pues, bueno, hem preparat una aplicació eh, que és una guia en la que qualsevol persona que es visite o qualsevol veí de Xeraco també claro. pots anar d'edifici en edifici perquè tenim la ruta marcada en la web eh, municipal i pots visitar tots els, els edificis emblemàtics i històrics de, del municipi on en l'aplicació el fa per, en un vídeo el recorregut per dir les instal·lacions i a part hi ha un text on no compta pues, doncs, l'edificació de quina... de quin any són, quines característiques arquitectòniques i, bueno, és ah, una no. manera més de donar a conèixer al poble les 24 hores. Així que a l'hora que pugues i el dia que vulguis pots visitar uh -huh. tot el municipi. Això són recorreguts virtuals, eh, però també hi ha recorreguts eh, reals, físics, eh, per, el, per el medi ambient, per l'entorn natural, les rutes, no?, que també, que tanta opció dona el terme municipal de Xeraco, de les rutes. Ah, Els veïns de Xeraco ens ha costat conscienciar-nos del que teníem sí. i la gent ens ho ha fet veure que és que som privilegiats, no?, el de després, perquè és de veres que tenim, tenim la muntanya, tenim la marjal, tenim la platja, tenim agricultura, tenim de tot. La veritat és que som, som privilegiats i ho han fet i, i ara mos ho creguem la gent de Xeraco. Entonces volem que igual que nosaltres mos ho disfrutem els 365 dies, que la gent vinga a visitar-ho. I per això eh, la, la marxa que va fer eh, la, la regidoria de, de turisme i la de medi ambient l'any passat pues, ens ha funcionat molt bé i volem continuar explotant aquesta iniciativa que mm. és que tots, eh, tot el món conega el turisme de senderos que tenim ah. en Xeraco i és és ens funciona molt bé i hi ha gent que ve a passar molts dies a a Xeraco i el que vol és eh, activitat i una manera de disfrutar que està tan de moda, no només en la nostra zona sinó per tot arreu del món és eh, fer esport i a més a més pues, fer senderisme Aha. i serà xeraco bueno, això ho tenim molt fàcil perquè tenim un encant molt gran que és eh, les nostres muntanyes, la nostra marjal i la nostra platja eh, i a més aprofitant el bon clima que tenim pràcticament durant tot l'any aquestes sendes, aquestes rutes, el senderisme es fa eh, des de març fins a setembre no hi ha diferents... Eh, evidentment dates. el que busquem és que no siga només juliol llavors, tot l'any estan les sendes estan marcades i anem netejant-les anem mantenint-les mm. en companyia de les associacions del poble, perquè tenim el club de córrer que fa moltíssim sí. ús tenim també el club muntanyer i a part tu un cap de setmana qualsevol veus eh, els paraós de Xeraco, els veus ples de cotxe de gent que ve a disfrutar-lo, que potser no ve a passar un mes de vacances, sinó que ve dies esporàdics martir, a fer les marxes. Sí. I la, des de l'Ajuntament pues, hem fet rutes organitzades en què es pot visitar i ensenyem en, en un nivell més bàsic eh, a qualsevol persona que vulgui vindre. Tot això no és només en, en estiu, sinó durant tot l'any continuem treballant i fem aquestes activitats i també la de la de ornitològiques, no? en què uh -huh. fem eh, activitats també on es dona a conèixer tota la fauna que n'hi ha i tots els, els animals, eh, totes les aus que tenim per la nostra zona. Que, que són les jornades la... que han donat bon resultat. La veritat és que sí, i com ens ha funcionat i a la gent li agrada i el que vol el turista és tindre activitats, pues bueno, pues estem eh, aprofitant-nos dels nostres recursos, que són recursos naturals, que, eh, que és una platja que té bueno, la platja i la marjal, eh? perquè sí. fer les visites per vora riu, tu imagina que eixes de la platja i te'n vas pel sendero blau que tenim, vas per vora riu, arribes a, a la zona de, de la marjal i bueno, pues, estem en totes aquestes, no? en què pugues anar a visitar eh, les aus de, de la marjal i a part les de la muntanya. Vull dir, Clar. És, és Clar, en aquest sentit, en aquest recorregut, el unir, dir, la muntanya amb la platja, hi ha una novetat al respecte, per fer trasllat de forma saludable, amb esport i relaxant-se entre la natura, no? Parlem d'un carril bici? Sí, Sí, i és, un, un és possiblement l'obra estrella, tenim, anem a fer les escoles, estem fent moltes obres, però bueno, el carril bici, eh, aquest estiu, quan vam fer una enquesta en la platja en la que li preguntàvem als turistes que venien, i a la gent del poble també, als que participaven en, la, en aquesta enquesta, què és el que volia... Bueno, hem fet una sèrie d'obres, què és el que volien? No? Teníem un tram de carril bici que ja havíem fet i la gent eh, el que més ens ha sol·licitat, la, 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 demanda més gran que tenen, és unir el poble i la platja. I, bueno, i entenem que per al turisme és, és important, per als veïns de Xeraco també, i tenir els dos nuclis, que per, per de Xeraco la platja és tan important com el poble, i a, a l'inversa. Sí. El fet de tindre els dos comunicats en una vorera segura, eh, il·luminada, i que siga una calçada compartida per a, per a vianants o per a ciclistes, bueno, pues ha sigut, es molt bé, van tindre una subvenció de la Generalitat i van fer la, un tram que tenim ara, que és des de la platja fins al barco, ah. i ara en els pressupostos d'enguany, que ja podem anunciar-ho públicament, eh en contemplar la construcció del carril bici i esperem, eh, anem a treballar d'estall. La, la veritat és que la burocràcia sí. ens ralentitza molt, però <laughs> és la que es marca. Però a mi m'agradaria ja, i, i a més, el projecte ja està encomanat i el projecte ja està en marxa. O sigui que en pocs dies tindrem ja finalitat, ens uh -huh. el presentaran. És la continuïtat del que ja existeix, que és una, una vorera peatonal elevada, que és una vorera segura, ben il·luminada. Llavors, eh, això ja ho tenim ahir i a veure si els tràmits ens donen eh... Molts ho posen fàcil per a poder començar a licitar les obres este mes de febrer uh -huh. i així de cara a l'estiu, que és quan el nivell de, de la marge també baixa per a poder construir un, un mur i uh -huh. poder ampliar la, la zona que va per vora la marjal i així podem, eh, podem acabar el carril bici, que és la demanda del poble, vull dir, és que sí. tots els partits polítics ho van portar i tots eh, ho tenim en el nostre programa, és una, una obra de consens de tots, però és que el que no m'esperava jo que la gent veguera el primer tram que van construir eh, l'any passat i que ja digueren no, no, ja sí, no ens podem més. quedar ahí. <laughs> per exemple, jo este diumenge anava amb la meva xiqueta en la bicicleta i vaig veure que us baixaven i es van quedar en una zona on eh, es quedava, s'acaba el carril bici i es queda l'Arsen i anaven a contra en la bicicleta. Entonces eh, fa falta, la veritat sí. és que per seguretat fa falta i és eh és l'obra de, de la legislatura i anem a fer-la, anem a fer-la. és, bueno, veiem que, eh, eh, per un poc, eh, per callar les crítiques, que no es venda de fum. En aquest cas són no. projectes reals que ja estan adjudicats, eh, eh, adjudicats en documents a través de subvencions i que són realitats. Sí. Eh, només falta pues, marcar els terminis i fer les, les obres. Eh, realitats, gastronomia també. Eh, serà que porta pues, els seus granets, no?, perquè fa a gastronomia és eh, que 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 estaran presents en Fitur, i no un show cooking també molt, molt particular. La veritat és que estos últims anys hem portat el, el que és el, el show cooking de la coca. Sí. En el Xeraco tenim una empresa molt potent, que és Valdés, que mm. fa coques escaldades i, i són molt nostres, són molt del poble, no? La coqueta en el l'anchoveta, l'ouet i, i la Boníssimes. Toquen. espectacular. I si plou, ho fa mal horatge com avui, pues, sí. doncs, encara peteixen més, no? Entonces, eh, eh, volem acabar de complementar, no? Un típic almorzar nostre valencià, pues bueno, és la, co coques i quan acabem un cremaet, Per això, mm -hmm. hem estat estos anys ja anunciant la coca i ara ara ja fer el complement, no? Ara ja passem a... a... Show cookie de cremaet. Del cremaet. és, una cosa molt nostra, molt valenciana, sí. que en tota la comunitat, en la zona de Castelló, també en molts pobles d'Alacant i en la Safor, es sí. fa molt. Entonces, el que volem és mostrar-la al resto d'Espanya, de, de, o a ah, wow, wow o a tot el món, que és el que es fa així, no? la va anar, primer la de coques escaldades de, uh -huh. de Valdés i després un bon cremet i això ah, és i molt Espectacular, <laughs> això bueno, ja... un de... de relax i ja, i ja la I ja, ben feta. Cada ja. cremaet, eh, en, en, el seu alcohol cremat, en el sotos de llima, el seu granet de, de cafè, eh, és tot un ritual que, que ens agrada als, als valencians així en esta, en esta terra. Eh, hi ha un projecte nou. Evidentment, eh, es guarda per a presentar-lo, fer-lo públic en la mateixa IFEMA, en el mateix escenari de, de Fitur, eh, el dijous, després demà, hi ha una roda de premsa vesprada. No podem parlar-ne. Eh, donarem tots els detalls en el segon programa especial, perquè recordem que demà, dimecres eh, i el dijous, després demà, les 8 i mitja, si en Telesafor i per streaming en la web telesafor.com, dos programes especials amb tot el que passa en Fitur. En el segon programa, el de dijous, coneixerem al detall un projecte eh, podria parlar eh, gastronomia, tradició, eh, que estan treballant i tenen ganes de, de donar-ho a conèixer. De moment no podem donar tots els detalls. Estic en, en el... <laughs> perquè m'agradaria contar-te-ho realment, però mos queden tancar dos pinzelletes, perquè ho tenim embastat, i és ja dos pinzelletes, i el dijous ja bueno, ho anunciarem. La veritat és que em fa il·lusió dir-ho mm. perquè és una cosa molt nostra, una cosa que va fer que Xeraco es posa en, en el mapa durant uns dies i ja vos anuncio que la finalitat és que no tinguem només juliol i agost, sinó desestacionalitzar, és eh, arrencar l'estiu uh -huh. més prompte i tindrem un pistoletazo de salida, ja no vull mm. dir res més. I per a tota la família per a tots, Això, per a que tots. Que per a, per, per, és, mo, és molta tradició, molta cultura i molt nostra. Ja així no vols dir res més, que si no, no de la no, llengua... No vaig insistir, perquè sabem que eh, és aquesta sorpresa, no?, que, que sí. totes les administracions que acudixen a Fitur es guarden per a aquest escenari i llançar el, el titular. Allí estarem, eh, ho coneixerem el, en el programa especial de Fitur, així entre a fort, el del dijous, el segon, després de mal, les 8 i mitja bueno, veiem que Seraco continua en Tafitur perquè té moltes coses que contar parlant de turisme i a més eh, estem parlant d'una de les cites internacionals en l'àmbit turístic més importants que val la pena aprofitar i estar allà és l'escaparate més gran que n'hi ha en turisme i un municipi com el nostre on tenim la platja, on tenim la marjal, on tenim la muntanya i n'hi ha tanta gent que viu del turisme n'hi ha tant d'apartament perquè el turisme no és només l'hostaleria que també o, mm. o, o, o bueno, això és dir és que estàs en la platja, és que socorrisme i, i sol i, i, sol i playa, sí. no, no, n'hi ha, ha molt més. El la platja n'hi ha molt més. Sí, sí, i és un, motor econòmic, no? Bé, que serà que vivim bàsicament de l'agricultura, eh, mm. l'exportació de, de, de taronges és el nostre fort, però també és un bon complement perquè durant l'hivern tenim la taronja i a l'estiu pues, doncs, eh, eh, la gent que viu en, de, del turisme. Sí. Entonces, nosaltres creguem en el turisme, creguem en Fitur i creguem que haguem d'estar tant allí per a quanta més gent vulgui a vindre a la platja de Xeraco, més rics serem els veïns de Xeraco i més ocupació tindrem. I és per això que apostem molt pel per turisme perquè és un motor econòmic molt, molt mm. important i nosaltres tenim molts recursos per a, a portar-ho avant. Mm, ho demostren, en any, en, en Fitur. Esperem, perquè, eh, bueno, estem així nosaltres en el plató de Telesafor, en la mascareta corresponent, eh, perquè no hem d'oblidar que estem encara antes de pandèmia, eh, i això es notarà molt en l'espai FEMA en Fitur, perquè allí es controlaran al màxim eh, les mesures sanitàries eh, per fer front a la, a la Covid, eh, en aquestes distàncies, en aquesta mascareta, així és que allí estarem, però complint totes les normes eh, per no perdre aquesta cita turística. Moltíssimes gràcies, Sabrina Mascarell, alcalde de Xeraco, per aquesta visita, per avançar-nos tot el que passarà de la mà de Xeraco en Fitur. Ens veiem allí demà, ja s'obren les portes de Fitur. Estarem xerrant amb vostè i amb altres responsables polítics i professionals del sector. I dijous esperem el programa, no el de demà, que hi ha a les 8 i mitja, sinó el del dijous, a les 8 i mitja per a conèixer aquest gran projecte que de ben segur que atraua a molta gent. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs pues, deixem, perquè m'he d'anar correguent a Perlame. Molt bé ve Madrid i el dijous vos conté tot el que tenim, que vos agradarà i la gent ho disfrutarà. A disfrutar-ho i a treballar en Fitur. Gràcies. Moltes gràcies. Posem nosaltres ja el punt final a este programa eh, que avui hem tornat a parlar de Fitur, per una banda, Oliva, per l'altra, Xeraco, eh, dues localitats que estaran en Fitur. I nosaltres, l'equip de Telesafor, també estarà en aquesta cita important internacional on es parla i es veu i es treballa sobre turisme. Anirem contant-ho tot, tot demà i després demà en un programa, en dos programes especials a les 8 i mitja de la vesprada així en Telesafor i en la web per streaming telesafor.com Gràcies per estar ahí i es veiem en futur.